Bueno, avui estem celebrant la desfeta del 25 d'abril, una desfeta que ens va liquidar la llengua, la cultura, les institucions i sobretot també el sistema fiscal, els diners. Fa 300 anys o més de 300 anys i finalment ja inclús en informes de l'Estat sabem que entre els països que perguérem la guerra, Catalunya, València i Balears, som els que estem alimentant Espanya. I això ho dic justament als de Canal Nord a l'exili, perquè en els 20.000 milions, exactament 22.000 milions, segons informes de la Generalitat Valenciana, que ens adeuden l'Estat a catalans, valencians i balears, no hi hauria crisi i no hauria Canal Nord a l'exili, segurament. Pot ser sí, per unes altres coses, però no per qüestió econòmica. Per tant, avui el que sí que volem és cridar a la gent a que hi hagi, de fet, una, en el futur, si cal, una insubordinació fiscal davant de l'Estat, perquè resolem els problemes econòmics del país o aquest país no tira endavant. Més encara quan el senyor Rajoy diu que al 16 parlarem. La llengua i la cultura en ser és vital, jo crec que ha guanyat molt, penseu en aquestes manifestacions, penseu com estan les escoles, penseu en la universitat, penseu a l'Escola Valenciana, i evidentment ha de ser un eix nacional vertebrador. Jo crec que hi ha dos, la cultura i la cartera. Per tant, els dos són importants, s'ajunten els dos i convergeixen els dos.